bona tarda a tothom. Iniciem una nova edició dels debats d'educació. Debats d'educació és una iniciativa de la Fundació Jaume Bofill i dels Estudis de Psicologia i Ciències de l'Educació de la Universitat Oberta de Catalunya. Hem d'agrair sempre, quan comencem al MACBA, la seva col·laboració en aquesta iniciativa, i singularment la possibilitat i les facilitats que de fet ens dona per poder portar a terme aquests debats en aquest eh, magnífic espai. Debats d'educació eh, va iniciar la seva trajectòria l'any 2003 eh, i en aquesta setena edició ja manté el seu propòsit inicial, promoure un fòrum de discussió adreçat a la societat en general, a la comunitat educativa en el seu sentit més ample, als seus principals actors a les institucions i líders d'opinió per la sensibilització en torn de temes d'actualitat i de fons eh, que ha de donar resposta al nostre sistema educatiu. Per aquest propòsit aquest curs ja hem comptat amb les intervencions dels professors Vincent Dupriere, eh, Max Ecolm, François Duvier, eh, les seves ponències eh, en torn de la segregació escolar, l'autonomia de centres i el declivi de la institució escolar, les podreu trobar, com sempre, recollides a la web dels debats d'educació que podeu veure doncs, al meu darrere. Bé, tot i que aquest fòrum no s'adreça, com sabeu els habituals, de manera exclusiva a especialistes o professionals del sector educatiu i que la vocació de debats d'educació és obrir la reflexió a les aportacions que, poden, que podem obtenir del context internacional, tal com podeu veure amb la llista de ponents que ja acumulen aquests debats, això no suposa que no puguem, que puguem deixar de banda els experts que tenim més a prop, principalment com, com, com en el cas d'avui ens volem detenir en l'anàlisi de les prioritats i les propostes després de la llei d'educació de Catalunya. L'Anna Jolong, responsable de l'àrea d'educació de la Fundació Jaume Bofill, us presentarà amb més deteniment els nostres ponents d'avui. Avui, variant la nostra fórmula habitual, són tres. Tots ells analistes d'aquesta radiografia del sistema educatiu no universitari del nostre país que promou periòdicament la Fundació Jaume Bofill, l'anuari 2008 sobre l'estat de l'educació a Catalunya. Anna. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, eh, em toca doncs presentar-vos a eh, aquesta taula que tenim avui, aquesta taula particular, ampliada pel que són els debats eh, normalment. Tenim tres ponents, eh, tots tres han col·laborat en, la, en aquesta edició de l'Anuari i en la publicació de l'Anuari. En Ferran Ferrer és el director de l'Anuari d'Educació, és catedràtic d'Educació Comparada a la Universitat Autònoma de Barcelona, en Ramon Plandiura és professor de dret a la Universitat Pompeu Fabra i també ha col·laborat en, en l'elaboració de l'anuari i és un gran coneixedor de tot el que fa referència al sistema educatiu català, les lleis i les polítiques educatives, un referent. En Ramon Ferrer és actualment catedràtic d'institut a Lleida i també és un gran coneixedor i un home de compromís eh, polític. Va ser exsecretari d'Ensenyament de l'any 1999 a l'any 2003. Tenim, per tant, eh, tres grans eh, coneixedors del debat de les polítiques educatives i del sistema educatiu català que han col·laborat en aquest anuari. L'anuari eh, és eh, en la seva tercera edició, el primer anuari es va fer l'any 2005, va ser en aquell moment un informe pioner, no en teníem cap a, a, a nivell català que fes una radiografia i una anàlisi dels principals debats i que oferís amb rigor dades sobre el que està passant en el sistema educatiu català. Aquest és la tercera edició de l'anuari i l'anuari en aquests moments és un referent per a qualsevol que vulgui doncs, conèixer millor i estudiar i analitzar el que està passant en el nostre sistema educatiu. Eh, en aquesta tercera edició de l'anuari han col·laborat eh diversos autors, tots ells analistes, eh cadascú des de la seva perspectiva, des de la pluralitat eh que avui també representa aquesta taula, que són una mostra dels col·laboradors de l'anuari. Alguns dels altres autors de l'anuari estan avui aquí eh també a la sala, entre nosaltres els hi agraïm la seva assistència hem volgut eh, centrar el debat eh, no tant en la part eh, més de dades i en la part més de la radiografia, sinó amb aquest títol de prioritats i propostes després de l'aprovació de l'ALEC. Pensem que aquest debat, eh, després d'un intens treball i debat eh, fins a l'aprovació de la llei d'educació a Catalunya, ens pot ser eh, molt ric i, i els hi hem demanat al eh, Ferran Ferrer, eh, com a director de l'ANUARI, que ens faci una visió global eh, d'aquest estat eh, de l'educació a Catalunya a partir del treball i, i del que es presenta a l'ANUARI, fent una síntesi de les idees força i, per tant, de les prioritats i propostes, que és el que eh, ens ocupa avui, després de l'ALEC. Eh, les intervencions, eh, en un segon moment de la taula d'en Ramon Plandiura i en Ramon Ferrer, els hi demanem més el seu posicionament, el seu parer, el seu balanç, en quin és l'escenari de futur que ens obre l'ALEC. Uh, esperem, doncs, uh, l'aportació d'en Ferran, en primer lloc. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Anna. Moltes gràcies uh, per haver-me convidat a participar, no només d'aquesta experiència de de l'anuari, que ha estat una experiència realment molt enriquidora, tant aquest any com a l'any 2006, quan vam tenir l'oportunitat també de fer-ho, sinó també de la possibilitat de, de donar a conèixer, no?, en un fòrum com aquest, no?, una mica els resultats d'aquest anuari que amb, amb criteri entenc jo es denomina l'estat de l'educació a Catalunya. Estat de l'educació a Catalunya 2008, per tant, és una radiografia de la situació de tal com estava l'educació en el 2008. Feta, lògicament, perquè hi ha dades i n'hi han també d'altres informacions eh, pertinents, eh, feta, podríem dir, alguns anys després. Eh? I, per tant, hi han hagut alguns canvis des del 2008, podríem dir, fins ara. Fins i tot hi ha hagut alguns canvis, des que vam tancar l'anuari, ja fa alguns mesos, i eh, la situació de l'educació a Catalunya. No són canvis rellevants, també s'ha de dir, però sí que hi ha algun matís que potser eh, serà interessant d'apuntar en la meva exposició. Vull també agrair, com a director de l'anuari, a totes les persones que han participat en l'anuari, la veritat és que ha sigut una tasca col·lectiva que a mi m'ha estat realment fàcil de dur a terme perquè les persones que han participat en l'anuari amb les seves contribucions realment han, han fet en fi, unes contribucions força interessants. Malauradament només podem ser tres en aquí perquè si no seria potser massa extens, no? I, i per tant jo crec que en nom de tots tres pues, doncs, donar les gràcies a, a tothom que hagi participat. La meva exposició eh, constarà de dues parts curtes perquè lògicament som tres i hem de, ens hem repartit una mica el temps. Hi ha una primera part de síntesi de, de l'estat de l'educació a Catalunya eh, i hi ha una segona part una mica de prioritats i propostes. Eh, no intentaré fer un resum de tot el que es diu en l'anuari. Jo us convido en l'anuari, concretament en les últimes 25 pàgines, si no recordo malament, hi ha tot l'apartat de conclusions, propostes, prioritats, on podeu trobar allà el que nosaltres entenem que poden ser elements de millora del sistema educatiu. I això, resumir-ho ara, en aquest temps, tant la part de diagnòstic com la part de propostes, doncs la veritat és una mica difícil. Per tant, he fet una selecció, una selecció posant èmfasi en allò que jo entenc que, que és més, in, més important. No? afegint, com deia abans, alguns elements que han estat nous des de que es va tancar l'anuari fins ara. Mm. Què podem dir sobre l'educació a Catalunya ara? Diríem que, en perspectiva una mica històrica, del, bàsicament de, de la dècada del 2000, podríem dir que hi ha hagut un avenç important, en el, especialment en els darrers anys, en el disseny d'un model de sistema educatiu propi. Jo no m'atreveixo a dir, i ho he dit moltes vegades, que nosaltres tenim un sistema educatiu català. Això, des de la perspectiva de la meva especialitat, que és l'estudi de sistemes educatius internacionals, això no es pot dir. No es pot dir perquè no tenim un model com tenen els alemanys, o com tenen els belgues, o com tenen els suïssos, o com tenen els canadencs, on hi ha diversos sistemes educatius dintre d'un mateix país. Nosaltres això no, no ho tenim, no ho tenim perquè hi ha ja només l'existència de l'ALOE i ja ens indica de que hi ha un sol sistema educatiu amb característiques diferents sobre el territori. Però és veritat, tot i que això, en fi, eh, ho defenso, eh, que això des de la perspectiva internacional és així, és veritat al mateix temps que hi ha hagut un avenç en la concreció de l'espai educatiu a casa nostra. I que, per tant, el grau de competències i de responsabilitat que tenen els, que tenen els governs actuals i els futurs, eh? especialment a través de l'ALEC, eh, podríem dir és un grau de responsabilitat més gran que el que podríem parlar que tenien a, a l'any 2000. El segon element que a mi em sembla també important, d'una mica de diagnosi, és que l'educació, per lo bo i per lo dolent, per totes dues coses, l'educació ha ocupat un lloc més central en el debat social i polític. I això s'ha vist molt clarament en els mitjans de comunicació, que l'única cosa que fan moltes vegades és reflectir el que d'alguna forma són sovint les preocupacions que té la societat. No? Això s'ha vist incrementat d'una manera significativa. Insisteixo, ara no m'hi fixo si és en el darrer any o tal, però la perspectiva, podríem dir, de la dècada del 2000 és que allò que tantes vegades es reclamava no? fa uns quants anys, no? de dir, ostres, quin dia serà l'educació, uh, estarà en el, en, el, en el punt central del debat social, no? doncs bé, l'educació cada cop està més en, com, a, com un element central en el debat social i ciutadà. Tercer element que a mi em sembla que és important és que es mantenen, en general, podem fer alguna matització, però en general es mantenen els mateixos problemes greus que té el sistema educatiu que ja havíem detectat en l'anuari del 2006 i que, a, a, grosso modo, resumint molt, podríem dir que, d'una banda, tenim un problema de resultats de nivell educatiu a final de la primària i a final de l'ESO. Les proves de competències bàsiques ho van posar de manifest i les proves PISA ho van posar de manifest. Problema de rendiment de resultats important tenim un problema amb les taxes de repetició a l'ESO i tenim un problema de graduació a l'ESO, que es manté d'una manera significativa. Eh, en alguns casos, algunes d'aquestes dades superiors a altres comunitats autònomes de l'estat espanyol. Tenim unes elevades taxes d'abandonament a posteriori de l'ESO, tot el que és l'ensenyament postobligatori sense comptar l'ensenyament superior, i després tenim alguns indicadors de desigualtats educatives preocupants, bàsicament que afecten a les diferències entre sector públic i privat i també a les diferències en funció de classe social i en funció d'alumnes de famílies immigrades respecte a alumnes nascuts en aquí. Això es manté bastant. Hi ha algun petit canvi en algun d'aquests indicadors però el fet és que eh, continuem tenint, eh, podríem dir, una llosa molt important en comparació amb altres països europeus. El quart element que volia destacar és que, especialment en el darrer any, però jo crec que ja s'arrossegava d'una mica més enrere, jo m'atreviria a dir que hi ha una certa desafecció dels docents vers a la no sé si vers a la professió, això seria molt a discutir, i jo crec que no, no tenim dades sobre això, o almenys jo no les tinc, però sí almenys respecte a la societat i a l'administració. Hi ha un descontentament clar vers la política del govern, només s'ha de recollir, ho tinguen aquí, l'informe de resultats amb en una enquesta feta per, el, per, una, per un organisme independent però encarregat per el Departament d'Educació en el maig del 2009 amb una enquesta 1.200 sobre la seva posició, per tant, no, no dels sindicats, eh, sinó dels docents, sobre la seva posició respecte a la política educativa del, del govern i aquí hi hagi vaga no hi hagi vaga, ara deixem això de banda, el que és evident és que hi ha un distanciament important respecte a la política del govern. Crec jo que també hi ha un distanciament Eh, al meu entendre, vers als pares i a la societat. Eh, sovint, quan observem els professors en els mitjans de comunicació, manifesten clarament que no se senten compresos, que, no se senten, eh, que, que els hi costa fer passar les seves preocupacions i les seves mirades sobre, sobre l'educació a Catalunya. I hi ha un tercer tema en el qual personalment més difícil d'entrar, perquè jo crec que sobre això no tenim dades, és però que algú ha apuntat que és si hi ha o no un distanciament entre sindicats i professors. Eh? Que això és un argument que s'ha utilitzat en diverses ocasions i que potser en algun dia es tindria, es tindria que estudiar eh, a fons. Hi ha un indicador que, que també s'observa, no? que és, per exemple, la darrera vaga, tot i que van haver-hi Podríem dir un percentatge de participació més baix en la vaga que la resta de vagues, també és veritat que va haver-hi important grups de professors que sense fer vaga van manifestar la seva posició en contra del Departament d'Educació. El qual bueno, això pot donar idea una mica de que de vegades potser poden haver-hi diferències en aquest sentit. I un cinquè punt de diagnòstic que a mi em sembla també molt important és que continua, continuem sense resoldre, sense acabar de resoldre el tema del repte de la immigració en el tema de l'educació a Catalunya. Deixem ara davant de les últimes, les últimes situacions que hi ha hagut no? i que tots hem sigut conscients no? de com de quina la resposta, en aquest cas, del sistema educatiu espanyol i més concretament de la Comunitat de Madrid, però hem pogut veure en els mitjans de comunicació la posició de diversos comentaristes i tal sobre què en tenien ells per, per integració. Eh, la veritat és que aquest és un repte que jo entenc que en aquests moments no tenim resolt. Encara no ens acabem de fer la idea de què vol dir, entenc jo, el que vol dir integrar-se dintre del sistema, eh, i, i fins a on ha d'arribar no? el tema del respecte a les diferències, penso que és un tema que no és resolt i després, a banda d'això, tenim el tema dels resultats d'aquest tipus de nanos, que ja apuntava abans. Bueno, jo crec que com a cinc idees així motor, eh, em sembla que, de, de diagnosi, em sembla que, que són bastant clares. Avenç en, la, en la concreció del sistema educatiu a Catalunya, l'educació cada cop més en un lloc més central en el debat problemes greus en el tema de primària, secundària el que he dit abans dels resultats confrontació del professorat en el darrer any respecte al departament d'educació, respecte als pares, en fi, a la societat els opinadors en els mitjans de comunicació, etc. i després el tema de la immigració vist això mirada una mica cap endavant i dir cap a on tindríem que anar-hi no entraré a concretar molt. Eh, hem quedat, una mica ens hem repartit els, els rols, una mica entre els tres, no? i hem dit que jo plantejaria una mica una mirada de tipus més general. Jo voldria fer, sobre el tema de les prioritats i propostes, alguns recordatoris que, bueno, que són una mica bàsics en política educativa, però que convé que tinguem ben present. La primera, la primera cosa és que en política educativa és necessari tenir una visió holística del sistema. No podem pretendre resoldre els problemes de secundària simplement a partir de reformes de secundària. Tenim que ser molt conscients que els problemes que de vegades té la secundària o els problemes que tenen les direccions o els problemes que té l'autonomia o els problemes que tenen, en fi, els diferents elements del sistema educatiu encaixen perfectament amb la resta de parts del sistema. O tenim mirada de sistema o quan apliquem mesures des de la política educativa tenim mirada de sistema, o si no, difícilment resoldrem els problemes. La segona cosa que hem de tenir, molt present, i això des de l'àmbit pedagògic és el que jo m'hi dedico, doncs la veritat és que costa de vegades, però ho hem de tenir molt present, és que els tempos polítics no són els tempos pedagògics. I és així. És a dir, el tempos polític té unes altres mires, té unes mires cada quatre anys, s'han de guanyar unes eleccions, perquè precisament això és el que permet després dur a terme una determinada política educativa, etc. Mentre que la gent que ens dediquem al món de la pedagogia o al món de l'educació, aquest tipus de qüestions no les introduïm en les anàlisis. Eh? Però això hem de ser conscients de que això de vegades xoca. La tercera cosa que hem de tenir present per, per l'èxit d'una reforma és que necessitem temps. L'educació necessita temps. O sigui, les coses no es canvien d'un any per un altre. Eh? Eh, bueno, per exemple, l'exemple típic, no? Quan alguns governs, en l'any 2000, doncs van veure que, que obtenien mals resultats en el PISA, alguns dels països destacats de la Unió Europea, no? doncs ja de seguida van començar a posar reformes en marxa amb la idea de tenir ja resultats per les properes eleccions no, escolti, si vostè vol millorar els resultats de primària no s'hi plantegi que les properes eleccions vostè podrà presentar com a, bueno, podrà presentar-ho amb, podríem dir, amb solidesa ho, ho pot dir però és pura demagògia però vull dir, no pot presentar amb, amb solidesa eh, resultats eh, sobre els resultats obtinguts pels alumnes això es necessita més temps, hem de ser molt conscients es necessita consensos, ho hem dit per esquerra i per dreta. Jo recordo un informe que van fer amb el Miquel Àngel Azomba, bueno, que van fer amb el Miquel Àngel, en fi, que vam coordinar un grup amb el Miquel Àngel Azomba i, el, i el Xavier Bonal sobre política educativa i igualtat d'oportunitats en l'any 2003-2004, en el qual ja insistíem molt en el tema del consens. Els consensos són fonamentals. Són fonamentals per avançar. Si més val avançar més, més a poc a poc, però avançar en consensos per tenir èxit les reformes. Eh? Eh, I després ha d'haver-hi, i això també és molt important, estabilitat i continuïtat en el projecte. Eh? O sigui, no pot ser que anem donant pals de sec. Ara se'ns acut fer una determinada reforma de no sé què i ara farem això. I ara se'ns acut fer una altra cosa i ara entra una altra i fa no sé què. Ha d'haver-hi coherència en les decisions i ha d'haver-hi estabilitat en el temps, en la presa de decisions. I una altra cosa que també és molt important, que cal recordar, i és que la presa de decisions també ha d'estar fonamentada en l'experiència i en la recerca. Nosaltres vivim en un país en el qual sempre en educació estem cada dia inventant, com si tot el que s'hagués investigat fins ara això so no servís. I això és una cosa que en altres àmbits no passa mai. És a dir, s'alimenten precisament del que podríem dir l'estat de la qüestió, és a dir, de com estan aquells temes, què s'ha analitzat fins al moment, en els darrers anys, què en diuen els organismes internacionals, què diu la recerca internacional i a partir de, i la recerca nacional i l'experiència i la innovació a casa nostra i a partir d'aquí construïm el futur. Nosaltres estem inventant cada dia. I això és un, un defecte important, crec jo, en la política educativa a casa nostra. Què més podríem dir sobre mirada de futur? Home, que per exemple, l'ELEC s'ha de desplegar, però els decrets i lleis han de ser coherents amb l'ELEC. És a dir, no es poden desplegar decrets i lleis en qualsevol direcció. Jo no dic que s'estigui fent això, eh? no ho estic dient, eh? però dic que és d'aquelles coses que hem d'anar al tanto. Eh? Si s'ha fet un ELEC que ja venia fonamentada en un pacte nacional per l'educació, eh? ha d'haver-hi coherència després amb, els, amb el desplegament d'aquestes lleis. Una segona idea. Tenim una tendència enorme a la norma. O si sigui, és molt curiós. Eh, vull dir, nosaltres ens omplim la boca, no? i els, els nostres polítics s'omplen la boca a parlar de l'autonomia, la mateixa autonomia de centres però després es dediquen a, a fer molta normativitat. I la normativitat, fer molta normativitat, en el fons significa manca de confiança envers els actors. No n'hi no hi ha més. Quan tu normativitzes molt és perquè no hi creus massa en qui ha de dur a terme la norma. I, per tant, ho vols deixar tot ben lligat amb, amb el màxim d'articles possibles perquè ningú se'n pugui sortir dues ratlles d'allò que tu pretens que és el millor. Vale? És molt curiós perquè, fixeu-vos, l'ALEC és la llei més extensa dels darrers 20 anys en educació. Eh? Més que la LOE, almenys en nombre d'articles, eh? disposicions addicionals i tot. Més que la LOE, més que la més que la Lope, més que la LOCE. És la més extensa, en nombre d'articles. Que potser es tenia que fer així, no ho sé, és dir, aquí els pares de l'ALEC la, la, ja, ja diran el què, potser tenia que ser molt normativa, però d'entrada, d'entrada, una llei que pretén incrementar el grau d'autonomia no? dels centres i de, en fi, de, i de donar més veu no? als agents educatius, doncs una mica és contradictòria amb una llei que intenta concretar tant. No? Tercer element que a mi em sembla important també de futur són les formes en el desplegament de l'ELEC. Però no, no, no per l'ELEC, eh? sinó que les formes són fonamentals. Les formes vol dir que la gent se senti que recolza l'ALEC, la que se sent que la gent, els agents educatius senten que són escoltats, eh, que tenen coses a dir. Això jo entenc que és molt important. Quart element que a mi em sembla també important a casa nostra és que de vegades fem les lleis i la normativa en general per una banda i la realitat educativa per una altra. Exemple, un exemple fragant d'això eh, és que les instruccions d'inici de curs diuen que no es poden fer agrupaments per nivells a l'ESO i quan nosaltres eh, analitzem les dades de PISA, que són dades en fin, que, no són que són independents, amb una mostra representativa i tot això, pam, ens apareix que el 30% dels centres dels instituts, millor dit, per ser precisos, el 30% dels alumnes que estan a la mostra pissa van a centres on es fa aquest tipus d'agrupació. Quan, insisteixo, la normativa d'inici de curs ja de l'any en què es va aplicar PISA, 2005-2006, però fins i tot l última normativa, que em vaig preocupar de tornar-ho a mirar, continua mantenint que això no es pot fer. Tenim un, un, una pràctica habitual de fer discursos molt bonics que sobre el paper les lleis diuen no sé què, però després la pràctica va per un altre lloc. Jo crec que també com a element de futur, de prioritats de futur, a mi em sembla que també és molt important la complicitat, la, la complicitat entre les xarxes, entre la pública i la privada concertada. A mi em sembla que és fonamental. És a dir, els problemes de casa nostra no els resoldrem només des un dels dos, eh, des d'una de les dues xarxes. Els problemes, per posar-vos un exemple, eh, els problemes, per exemple, dels resultats de PISA, no són resultats només de la pública. La pública té un problema amb els resultats de PISA, és clar. Però la privada concertada té un problema també. Eh? I el tema de les competències bàsiques, tampoc és que la privada hagi quedat ha quedat millor que la pública però, però podríem dir no, no ha sigut allò per tirar quets és a dir, que tenim un problema que hem de resoldre eh, si volem resoldre el problema del sistema educatiu amb això que acabo de dir eh, de competències bàsiques, PISA o d'altres, és igual aquí ha d'haver-hi una gran complicitat entre les dues xarxes i això, jo tinc la impressió, és una apreciació en fi, totalment subjectiva, eh? el que diré ara és una apreciació totalment subjectiva, però tinc la impressió de que aquesta complicitat estava abans més cara. Que, ara. que alguna cosa en aquests últims anys s'ha trencat amb això. I que, per tant, aquí és necessari, eh, podríem dir, posar un esforç en aquesta direcció. I per últim, i ja voldria acabar amb això, el tema de l'avaluació. El tema de l'avaluació del sistema educatiu. Eh, bueno, els que em coneixeu ja sabeu que aquest és un tema en el qual jo li otorgo una importància en fi, fonamental. Eh? Per poder prendre decisions hem de tenir les fotos adequades. I les fotos adequades passen per fer una avaluació adequada del sistema educatiu. I aquesta avaluació del sistema educatiu té diferents elements, evidentment, jo sempre he defensat que aquest tipus de proves com les de competències bàsiques i PISA no, no són l'única font d'avaluació, no haurien de ser l'única font d'avaluació. Sempre dic que no es pot fer una avaluació del sistema educatiu sense PISA ni sense competències bàsiques, però no es pot fer l'avaluació del sistema educatiu només en competències bàsiques o només en PISA. És evident que necessitem altres elements. Però si volem fer unes fotos que realment siguin creïbles, ens surtin bé i tal, necessitem que l'avaluació del sistema educatiu es faci de conjunt i que sigui el màxim d'independent possible de la institució. De la institució que, que d'alguna forma, gestiona el sistema educatiu, que és l'administració pública. Llavors, o, o tenim mirades sobre el sistema educatiu, que d'alguna forma es distancien d'aquesta incidència de la política educativa del dia a dia, que es du a terme des de l'administració educativa, pública educativa, o tenim mirades d'aquest estil, o si no, difícilment eh, fonamentarem bé el diagnòstic per després poder prendre decisions. Bé, bueno, aquesta era una mica les idees, insisteixo, resumint molt, que d'alguna forma apareixen algunes de les idees que apareixen en l'informe del 2008. I ara cedeixo la paraula. Moltes gràcies, Ferran. Uh, Ara passaríem a les altres dues intervencions d'en Ramon Plandiura i en Ramon Ferrer. Els hi hem demanat que abordin el desplament de l'ALEC en alguns dels aspectes eh, capdals dels grans objectius de l'ALEC que ara ja estava eh, anunciant el Ferran. Els hi hem demanat que ens parlin de l'autonomia de centres, de la direcció i el lideratge dels centres educatius, de l'avaluació i del professorat que ens facin eh, el, seu, el seu punt de vista, la seva anàlisi, el seu balanç, eh, abordant eh, alguns aspectes eh, que ens semblen capdals, com quins són els límits eh, de l'autonomia de centres, quins, paper, quin, quins canvis suposa pel paper i el rol de l'administració, o quins incentius poden motivar els docents a assumir funcions de, direcció i de lideratge en els centres, o sobre l'avaluació dels professorats, quines implicacions ha de tenir l'avaluació en la eh, carrera professional dels, del professorat, o l'avaluació si s'ha de, eh, de fer pública, com s'ha de fer pública l'avaluació. Són moltes preguntes, ho sabem, però el que sí que volíem amb una sola pregunta, doncs, en certa manera, que ens facin eh, la seva anàlisi i el seu posicionament sobre l'ALEC. Eh, en primer lloc, en Ramon Plandiura, l'ALEC és un punt de partida o un punt d'arribada? Oh, bona tarda. El meu agraïment a la Fundació Jaume Bofrill per haver-me convidat aquí en aquesta taula i la meva satisfacció per compartir amb dos vells amics, eh, els que respecto i aprecio. Eh, L'ALEC és un punt d'arribada o un punt de partida? També alta. Sí, sí, sí. És un punt d'arribada, un punt de partida. La meva manera d'entendre és clarament un punt de partida. La LEC, amb totes les seves llums, amb totes les seves ombres, és una llei de canvi. Si nosaltres hem anat a seguir les lleis de l'Estat, la LODE, la LOCSE, la ROPE, la LOCE, la LOE, i probablement el de l'any 2011, si anem a seguir les lleis de l'Estat, veurem que han sigut lleis estridents, sorolloses, eh, que tothom ha dit, ha tret els grans, els, els grans estris de, dels armaris per discutir. Però passat el temporal, si mirem el que hi havia abans i el que hi havia després, han sigut lleis de canvis relatius. A mi m'he de d'entendre, el que és més paradoxal de la situació nostra és que tenint les competències exclusives de l'Estat en, els, en els punts neuràgics del sistema, el canvi en profunditat del sistema, hagi vingut justament d'una llei autonòmica. A mi m'agrada entendre que la LEC és una llei de canvi. Una llei de canvi que, no, que costava d'esperar d'una llei autonòmica per al feix de competències que avui es tenen entre estat i comunitats autònomes. Jo crec que la LEC canvia profundament l'estructura del sistema almenys en dos o tres punts. El primer punt és que reformula el concurs de la doble xarxa dels centres públics i dels privats concertats. Ho reformula. El segon aspecte és que, a meva van entendre, posa bases per canviar profundament l'estructura de l'escola pública, fins i tot la seva titularitat. És una llei de profund canvi. I en tercer lloc, a un altre nivell o lligat amb els altres dos, seria una noves, un nou paper, un nou lloc per a l'administració pública. A veure, entrant una mica en totes aquestes preguntes que ha fet l'Anna, que que no podria perquè en un quart d'hora no es poden fer totes aquestes, però bé, per dir algunes coses. Primer parla d'autonomia, direcció, avaluació i professorat. Tot sabem que quan es parla d'aquests temes, que són molt importants, i es parla constantment d'aquests temes, autonomia, direcció, avaluació, professorat, si nosaltres hi estem pensant, tots pensem en l'escola pública. Aquests són els grans temes, els grans temes estrelles de la llei. I són aquells temes que es relacionen immediatament amb l'escola pública. Per tant, les solucions que dona la llei busca donar solucions per aquests grans temes. Autonomia, direcció, abocació, professorat de l'escola pública. Si nosaltres mirem el nostre sistema educatiu, veurem que a Barcelona un 60% de l'oferta escolar és privada. A la resta de Catalunya, un 40% de l'oferta escolar és privada. Per tant, la llei parla d'un 60% o d'un 40%, però no en aquests aspectes no, no té una preocupació profunda per a la totalitat del sistema. Jo crec, i en, i en Ferran potser ho coneixerà més bé, que, abstracció feta de l'origen socioeducatiu dels alumnes, per les dades que tenim, les diferències entre els resultats d'una escola pública i l'escola privada concertada no són substancials, no són significadament apreciables. Si això és així i nosaltres pensem que el remei de la situació és... El problema de la situació és un model específic de l'escola pública i els resultats abstenció feta de l'origen social i de les famílies són semblants i tots són dolents, potser estem focalitzant la solució només en les, en les especials especificitats de l'escola pública quan el problema sembla que sigui compartit. I si és compartit i nosaltres ens centrem de manera molt acaparadora només en fer el diagnòstic de l'escola pública, potser també les solucions no seran totalment o parcialment les encertades. O potser els mals resultats tenen orígens diferents. Si són els mals resultats de l'escola pública o són els mals resultats de l'escola privada. O millor, aquests mals resultats o aquests resultats manifestament millorables són diferents. Llavors, probablement, hauríem de veure quines són les causes i buscar solucions per un tipus d'escoles i per les altres. Fet aquesta observació, jo diria que, quan parlem d'autonomia de centres, crec que la llei catalana ha pres una opció important. Hi ha hagut tota una discussió, quan avançava la llei, sobre si es tenia de primar més la descentralització cap al territori o la descentralització del sistema cap als centres si era més important una forta autonomia de centres o era més important territorialitzar la descentralització del sistema. A la meva manera d'entendre, que ja hi ha optat per descentralitzar el sistema més cap als centres que no pas cap al territori. Aquesta decisió de llei comporta una major fortalesa dels centres, una major força dels centres i, per tant, més, més ressorts per poder exercir aquestes competències que dona la descentralització. Però també quan parlem d'autonomia de centres, hauríem de tenir en compte algunes acotacions conceptuals, perquè la manera d'entendre l'autonomia de centres és diferent quan es tracta de centres públics o es tracta de centres privats. Una autonomia d'un centre, un centre privat és menys ingerència de l'administració, dels poders públics, menys, menys normes dels poders públics i més possibilitat de fer. És a dir, el canvi quan parlem de l'autonomia d'un centre públic és més autonomia respecte al seu titular que són, són aspectes diferents. En l'escola privada no es parla de més autonomia respecte al titular, sinó respecte a l'exterior. I en la pública, més autonomia respecte al titular. Són conceptes diferents que, per tant, sempre que parlem d'autonomia, hem de procurar aterrar-los en el seu lloc exacte, perquè si no, si ho parlem de manera genèrica per tothom, pot ser que també arribem a solucions diferents. Jo crec que hem de fer un gran esforç sempre d'entendre que tot i la voluntat de que sigui una un, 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 el sistema de és únic, de que hi ha eh, és el servei públic d'educació o servei d'educació de Catalunya. Diem com ho diem, en qualsevol cas hem de fer sempre un esforç de que de vegades els conceptes, quan aterren, són una mica diferents si són d'un lloc o són d'un altre. Sobre les direccions. Sobre les direccions, mmm, parlem de les direccions de l'escola pública. Jo crec que aquí hi ha hagut un escàndol gros i un escàndol petit. A la meva manera d'entendre de l'escàndol gros és aquesta situació que s'ha donat històricament de que el lloc de màxima responsabilitat dels centres, aquell lloc on tothom es tindria de variar per ocupar-lo, no hagi tingut tants anys i de manera tan persistent i tan crònica i tan cronificada persones que hi poguessin accedir. Una situació com aquesta, no s un marciano que aterrissés no ho entendria. Cap altre sector podria entendre que es donés aquesta situació. Aquí s'hi tenia de posar remei aquí eh, una solució a aquesta, a aquesta situació que es donava destacar clar que, la, que la llei eh, aposta fort i és, una, i, és una, i és un camí que tenia d'emprendre. El segon escàndol, una mica més petit, que s'hauria de mirar que no perdurés, és el poc suport que han tingut tradicionalment els directors dels centres per part de la titularitat. És dir, de tots els centres, se sovint se'ls ha situat davant dels centres, però no han tingut recursos, suport, assistència, la seguretat que tenien darrere una titularitat que no els deixaria penjats, que els donaria allò que necessitaven. Aquest, aquesta, aquest despenjament, aquesta llunyania de la titularitat de les direccions dels centres diguin la percepció de que probablement la llei d'educació com a titularitat se'n retira més aquesta, aquesta mancança que és possible que com no s'articuli d'alguna manera aquests suports, perdurir o es faci més crònica. Eh, uh, en fi, s'hauria de veure què passarà aquí. En qualsevol cas, la meva, la meva convicció és que aquells professors i professores que volen transformar realment l'escola s'han d'implicar absolutament en tota la responsabilitat de l'escola. Sobre l'avaluació. Seguint una mica amb el... Permet una llicència. Seguint una mica amb el discurs d'en Ferran Ferrer, clar, el, una de les qüestions que tenim en, en aquest país, no sé si és en molts altres països, és que les lleis ningú les apagua. Les lleis no contenen mai un mecanisme d'avaluació de les lleis mateixes. Si les lleis continguessin un mecanisme d'avaluació, probablement ens en donaríem compte del següent. Una part important dels articles eren inútils i no s'han aplicat mai. Una, part una segona part important dels, alumnes, dels articles són una còpia d'uns altres que hi havien una part petita dels, dels articles, perquè estan mal redactats i mal fets, han fet perdre temps, hores, baralles de la gent i, i, i han, i, i els han donat feina i cèntims en els advocats. I després, i una, i una part una part més petita dels articles, més petita, potser sí, ostres, doncs potser sí que, que convenia, potser més obviat ni bé. Per tant, quan parlem de l'avaluació, jo crec que aquí en algun moment hauríem de repensar què fem amb les lleis de la seva avaluació. Però parlant de l'avaluació aquesta més del sistema, jo el que diria és, és diverses coses. Primer, l'avaluació és un instrument imprescindible de rectificació i millora. I per tant, cap reticència sobre l'avaluació dels centres, dels professors, dels directors. Aquí aquí ha de ser, jo crec que els sistemes bons, em sembla que ho havíem comentat també en Faran Ferrer, els sistemes bons són aquells que saben avaluar se i que saben en funció de l'avaluació corregir-se eh, millorar i aprofundir per tant convé que l'avaluació eh, estigui en primer pla, però per evitar les licències per procurar que no s'espatlli un instrument essencial convé en primer, en primer lloc una gran fiabilitat de, dels òrgans que han de decidir dels processos que segueixen, tenir la seguretat de que l'avaluació no és una arma, sinó que és realment que està ben feta. El fet de que l'Agència d'Avaluació del Sistema estigui inscrita al Departament d'Educació, em penso que hagués, a mi ha estat millor un, un distanciament més gran. Per tant, ja que això s'ha fet així, hem de doblar els esforços per demostrar que realment la del sistema és independent en algunes aspectes que interessa. La evolució sí, però no l'espatllem si som excessivament lleugers en els processos i en els òrgans que han de decidir. En relació al, al professorat, aquí, eh, ho, ho llestiria ben, ben ràpid, això. Eh, aquest, el tema eh, tinc, la, tinc la impressió de que ja portem una temporada massa llarga on el clima i la confiança entre professors i institucions s'ha trencat massa. I això s'està cronificant. Cap gran empresa, cap gran institu institució permetria que una situació d'aquesta manera es cronifiqués tant de temps, portant tant de temps amb un descontentament general de les plantilles i que no vagi passant res. Jo diria que la primera obligació que es tindria que tindríem tot seria recomposar una altra vegada un clima de confiança entre les parts. Però bé, bueno, aquí entraríem en una altra, una altra qüestió. Aquí hi més preguntes i és si el, si el paper de l'administració educativa o si... La pregunta és la següent, mireu. Que, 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 que és com, com l'autonomia de centres canvia el paper de l'administració educativa? Com l'autonomia dels centres canvia el paper de l'administració educativa? Jo dic, com el paper de l'administració educativa canvia l'autonomia dels centres. I aquí faré una reflexió que no l'havia fet mai, que pensant, us ho dic aquí, a veure si és la següent. La percepció que, que tinc és, quan hem seguit una mica el trànsit de la llei, hem vist que l'administració educativa sempre ha tingut una gran incomoditat en dir jo no vull ser el gestor de les meves escoles. Des del primer moment de la llei, la voluntat de l'administració educativa és jo no vull gestionar les meves escoles inicialment amb el, amb el primer document deia, no, no gestió indirecta. El segon document diu, no, farem uns consorcis assemblant-se del Consorci de Barcelona, repartits per tot Catalunya, on, i aquests consorcis gestionaran el sistema. I al final diu, no, no, a la redacció final diu, muntarem, crearem un instrument que, que, que de faci la gestió de les escoles. Però totes les solucions eren les de dir, l'administració la, la titular no vol gestionar les seves pròpies escoles. I és que quan, quan, aquesta filosofia de la llei apareix a tot arreu, queden uns directors, uns centres, una autonomia centres, allà, amb unes titularitats que diuen jo no vull ser titular. Una situació d'aquestes és difícil i complica les coses, perquè quan es posen en marxa tots aquests processos, convé una unitat forta que estigui darrere, que es cregui el que fa. I si aquesta titularitat queda desdipuixada, jo diria que aquí és un dels grans reptes que tenim, procurar donar cara i ulls aquesta titularitat, donar-li i procurar que no sigui una titularitat que no ho vulgui ser que no, o que no vulgui exercir com a titularitat. Per tant, l'exercit de la titularitat és un element, per a mi, central en els processos que s'engeguen. Se m'ha dit alguna de les altres preguntes que s'han fet aquí és eh, quins són els millors incentius per promoure el lideratge i la funció directiva entre els docents. Aquí tinc la meva idea és la següent, que el món educatiu, la gestió d'una aula, el, el funcionament dels centres, la quantitat d'activitats i d'accions que ha de portar a terme un professor, la gestió que ha de portar... A... Fa falta que tots els professors i professores tinguin habilitats directives de lideratge i gestores. Per això jo crec que és un tema... Després els que estan més amunt han de tenir-ne més, però la idea de dir... Els que tenen habilitats directives i gestores i la resta, jo crec que la gestió d'una aula, la gestió d'un centre, les responsabilitats que tots els professors han d'assumir a les escoles, obliga inevitablement a que tothom tingui aquestes capacitats gestores i de lideratge. Una pregunta que es fa és quines implicacions o efectes hauria de tenir l'avaluació interna i externa sobre la carrera del professorat a la meva manera d'entendre, totes. És dir sobre el professorat, sobre les direccions, com les avaluacions responen a aquests criteris d'objectivitat, imparcialitat, fiabilitat, rigor en el que independència dels que ho avaluen. Quan les coses funcionen així, naturalment, que si sí, l'avaluació ha de tenir a l'avalua, perquè tingui resultats per millorar, però perquè tingui també també perquè tingui resultats sobre, sobre les persones que han que han, que han, que han, gestionat o que han, o que han treballat en els centres. Jo diria que les conseqüències, totes, però han lligat. Perquè si no és no ho assegurem, les segones conseqüències seran un niu permanent de conflictes i d'injustícies. I, per tant, convé lligar primer o primer. Jo tinc un dubte que us ho exposo. No tinc clar que la intervenció massa directa de, la, de les direccions en l'avaluació, una intervenció massa directa dels directors en les, en les avaluacions del professorat, sigui una bona solució. Tinc la, tinc la impressió de que és important que els avaluadors faltaria més. A l'hora d'avaluar, tinguin en compte el que els diu els directors. Tinguin en compte l'informe dels directors, per descomptat que sí, com, com no es tindran en compte. Però una intervenció massa directa de les direccions a l'avaluació del professorat, a la meva d entendre, pot ser que no sigui prou bo, ni lligui prou amb els principis d'imparcialitat que s'ha de tenir. Que no passi allò de dir, vés en compte que t'avagú. Si passés això, si passés això de manera explícita o implícita, mal assumpte. Hauríem fet un fac favor als processos, als processos També se m'ha demanat si l'aprovació externa dels resultats educatius del centre s'ha de fer pública. Jo no hi he reflexionat molt, però la impressió que tinc és que no és un, no és un instrument de, de, de competir, etc., sinó que és un instrument de, de rectificació i millora. Per tant, això, eh, eh, és per saber ben bé on ens hem equivocat, on ho fem bé per insistir, què ens falta per demanar. És dir, aquí, és per això. Mm, Donar-li un, un, altre sentit, probablement eh, aniríem per, eh, aniríem per un mal camí, probablement. En fi, eh, he intentat limitar-me amb el temps que se m'ha donat i eh, seguir. Moltes gràcies. Eh, en Ramon sí, Ferrer. Bon, sí. Bona tarda a tothom. Impressiona veure tanta gent i de... feia tants dies que no veia i encantat de veure-us, tot i que impressiona bastant des d'aquí. Gràcies a la Fundació i a la, i a la BOC també. Eh, la Fundació Bofill eh, ens ha encarregat aquesta feina en part al Ramon i a mi perquè saben positivament que sempre veiem les coses en estèreo. Ell ho mira amb l'ull esquerre i ho mira amb l'ull dret, sense que això vulgui dir situació política, però si no, simplement que ho fem entre els dos. Eh? Però, clar, allí on veu ell eh, una sèrie de coses, jo veig, no sé si les contràries, però gaire, gaire eh? Airebé. Diu, la llei és un punt d'arribada o, de, o de partida? Home, de les dues coses. És un punt d'arribada, segur que sí per primera vegada hem fet, diguem així, hem fet el país, una llei educativa que ha aguantat amb molt suport, però que ha estat la plasmació de, de, del que diuen Ferran al començar. Ha estat la plasmació de que el sistema educatiu català és el sistema mimètic del sistema educatiu espanyol. Per tant, no hem fet la llei del sistema educatiu català, sinó hem fet la llei del sistema educatiu espanyol a Catalunya. Eh? Eh, amb moltes altres coses, però això també. És a dir, les altres lleis que havíem desenvolupat eren lleis que havíem desenvolupat a partir d'una cèlebre sentència del 80 del Constitucional, en el qual després vam desenvolupar la llei d'autonomia, de la llei, perdó, de règim de centres experimentals, etc. Vam desenvolupar allò que era la nostra competència, però no vam mimetitzar la competència de l'Estat. I en aquesta llei, com que la competència de l'Estat és tan àmplia, és tan expansiva i tan bàsica i tan general, perquè la LOE té, per cert, abans ho has dit, però jo ho tinc apuntat, la, la, LOE, la, la, la LEC, la LOE, no sé la Llei General d'Educació, fixeu, la Llei General d'Educació, no, la LOE tenia 146 d'articles, la LOC 67 i la LEC 205, és a dir, hem ampliat i corregit, no, 205, no, 240, si comptes les finals, les i les transitòries. Molt bé. I a més estem arribant encara, perquè de fet no sabem com acabarà la pel·lícula de la, de la LEC, perquè tenim dos espases de Damocles damunt de, de la LEC. La primera és la sentència del Constitucional sobre l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, que es carregarà probablement moltes coses que incideixen sobre la LEC, una espasa, i una altra és que el Tribunal Constitucional tornarà a analitzar la LEC a petició del Partit Popular que s'ha especialitzat en, en, el Tribunal Constitucional. Però a la vegada jo desconec fins a quin grau ha de hagut d'aplanament del govern de la Generalitat davant del, Madrid, del, del govern de l'Estat pel requeriment previ d'inconstitucionalitat que ha fet el govern de l'Estat a, a la Generalitat. Per tant, jo no sé exactament aquest punt d'arribada quin punt d'arribada serà. Encara tenim, la foto no és fixa, la foto s'està movent. Però és indubtable, és un punt de, de partida sensacional. Això jo crec que tampoc no es pot dubtar. Primer perquè obliga un desenvolupament normatiu, un desenvolupament normatiu que s'haurà de fer amb clau catalana, jo, que a diferència de la llei no s'està fent amb l'acord del principal partit de l'oposició que ha donat suport a la llei. Com a mínim el que hi ha a la llei no hauria de ser matèria controvertida, i si això ho respectéssim, podríem començar a treballar amb moltes altres coses que en el passat ens havien portat molts arguments contraris. En aquest sentit, jo crec que és un bon punt de partida si ens posem tots d'acord que allò que ja ha estat pactat i ja ha estat escrit no cal tornar-ho a reobrir. Tot i així, una cinquena part dels diputats del Parlament de Catalunya de 14 de magnitud no han votat la llei i ningú no diu que no es pugui tornar a obrir altres fronts per aquesta via. I jo crec que per fi la llei ens hauria de permetre centrar-nos en allò que és fonamental, que és l'escola. Quan algú diu, i després de l'alec què, jo gairebé diria després de l'alec silenci, es treballi. Eh? Perquè si tu mires de l'escola, a banda de que portem un impermeable notable i rellisca bastant el que hi podem parlar i el que pugui parlar el Pacte per l'Educació i tal, igual, perquè tenim feina, dir-ho així, jo diria, després de la llei silenci, que es treballi. Eh? Després de la llei, l'escola. Això és el que hauria de ser, després de la llei, l'escola. Tot i que estic esperberat del que suposarà desenvolupar-la. No? I, I després de la llei també, com que la desenvoluparem en un context econòmic molt dur, en el qual els recursos seran escassos, jo diria que si no fos que el pacte és una paraula que entenc que és importantíssima però que em, que em provoca algunes, algunes coses internes. Una altra vegada estem treballant un pacte, Déu meu, passarem sis mesos treballant un pacte, no? Però si no fos per la paraula pacte i el que porta al darrere, jo diria que el que requereix després la l'ALEC és un pacte seriós eh, de, amb els recursos que tenim, quines prioritats abordem i en quin ordre. Eh? No... no no, no, no vull fer un pacte, no, no és que ja m'has per veure, perquè n'hi ha una a Madrid a punt de... de bueno, ja l'han escrit i, en fi, i en aquest sentit és quan dic silenci es treballa, perquè tornarem a discutir no d'educació, que ja m'agradaria, discutirem de política educativa en el millor dels casos, de política, segurament el cas més normal i a vegades en política en minúscula. Per tant, jo crec que ara en un context difícil en el qual la gent del departament ha de saber el que costa arribar al final de mes, el que convindria molt és amb el que tenim, què és el que podem fer i amb quin ordre. Això, això... Perquè a més, sí, després ho diré, diré una frase que espero que no me la prengui malament, però després reblaré una mica el clau amb això, com ja la dit ara, per no perdre el fil. No vull més avaluacions... Ei, no ho no apunteu encara. No vull més avaluacions. Si no em dieu després, o si no se'm diu després, què farem, la paraula que anava a dir té unes quantes lletres mai ha estalviat, què farem després? Perquè jo ja sé des de, no, des de 2001 que m'han fet, o 2002, fer la primera prova de competències bàsiques quins són el, el, els forats que tinc al sistema educatiu. Clar que ho sé, a més vaig a classe cada dia, no, dimarts, dimarts i dijous, i, i els veig a la gent que tinc al davant, jo ja sé on, on el sistema falla i el professor ho sap perfectament. Hem fet alguna cosa seriosament, no dic que no es vulgui fer, però hem fet alguna cosa seriosament perquè la lectoescriptura funcioni com d'humana, perquè el primer de primària i el segon de primària no tingui vuit, vuit mestres. Avaluarem, ja m'has parlat, ja es diu, ja, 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 sí, sí, d'acord, d'acord. No, no és que no sigui important, no ho diré pas, és importantíssim, no, no, no fotem, és importantíssim. Però avaluar i prou, no, eh? Prou d'avaluar prou d'avaluar i prou, vull dir. Eh? Avaluem, però després diem, bueno, i quan tindrem, eh? quan tindrem i com ho farem per no tenir 27 nanos a l'aula? Perquè amb 20 anys a l'aula la cosa complica. Eh? Els mestres estan una mica preocupats i si em retiren un suport, no sé què, dium, eh? perquè després direm, no, avaluació, no sé què, els estàndards, tal, dalt, de molt bé, molt bé, d'acord, d'acord. Però no, només no, no, avaluacions i prou, no. Eh? Eh, és que clar, el temps que tenim i el que xarro tampoc és una qüestió anem, anem a lo essencial l'autonomia dels centres públics hi ha una pregunta diu com canvia l'autonomia de centres el paper de l'administració educativa com canvia l'autonomia de centres el paper de l'administració educativa bueno, la resposta és de cap manera autonomia predicada a les lleis oi, la llei general d'educació ja ho predicava eh? dir que els centres poden crear matèries optatives. <laughs> Fa gràcia, ara, eh? Si ara fas una matèria optativa, l'Estat et diu vols dir que no violentes els principis mínims, els lleis mínims, no sé què, i després te posen un reglament a la Generalitat perquè se t'acut dir que agrupes matèries. Doncs eh? pues la Llei d'Educació ja parlava d'autonomia dels centres. La, la LOCSE, la LOE, la LEC, no sé què. Què ha fet l'administració des de la Llei d'Educació fins ara? S'ha engràssit, francament ha millorat alguna cosa l'educació? No, s'ha complexificat, s'ha complicat moltíssim. Eh? Col·locaven professors trucant-los per telèfon, recordo, no fa 20 anys. Ei, te toca a Viladecavalls. Després l'enviaves a Viladecans, que t'havies equivocat de vila. Però és igual, eh? però ho feies per telèfon. Ara no, no sé, ni se t'agudi. És a dir, l'autonomia que canvia l'administració, suposo que sí, la fa més grossa. Si fa referència a el que ha passat. Eh? Perquè no se'm pregunta si l'hauria de canviar. Això és una altra cosa. Clar que l'hauria de canviar precisament per posar l'administració al servei d'aquells que són autònoms. Però se m'ha preguntat si canvia. Diu, sí, la fa més grossa. A veure, jo, jo tallaré el, el ras, eh, perquè és que tot just no, no es pot fer. Diu, millors incentius per promoure el lideratge i la funció directiva entre els docents. Jo crec que hi ha una, hi ha una cosa preocupant, i el Ramon, en plan diure en jo veig dos fenòmens al mateix temps, estic veient directors que tenen una vocació d'eternitzar-se absolutament eh? i que el sistema d'elecció de directors actual ho permet fàcilment, encara que tinc que tenen quatre anys, quatre períodes sense poder repetir, però tenen una vocació de continuar terrible. I em recordo quan jo vaig arribar al departament, diuen, no pot ser els cossos de directors, que, no pot ser, però penso que els estarem fabricant, eh? en aquest sentit. D'una llarga permanència de directors als centres podem tenir el risc de, de que, home, Demanem als polítics que hagin allò mandats curts i acabarem fent directors de llarga durada. I això té avantatges, però també té inconvenients. I jo crec que el millor incentiu per promoure la funció directiva és justament que el directiu tingui alguna cosa per liderar. I no tinc cert que els centres tinguin moltes coses per liderar. Perquè, per exemple, què és l'essencial d'un centre docent? La política de personal. Si vull governar el centre. Quina prioritat personal pot fer el director d'un institut o d'una escola? No, Més aviat poc. Més aviat poc. Eh? Perquè eh? més aviat poca. Eh? Més cal veure què diuen els decrets i aquestes coses. No? Però a la vegada que pot liderar poc en matèria de, de substancial i en matèria com ara això, la política de personal, resulta que té una responsabilitat tremenda el director. Tremenda. Perquè diu, no, no sé si ho diu el decret de direcció que deu voltar, i jo estic una mica enretirat, i potser no tinc l'última versió, però bueno, diu alguna cosa així, diu, les direccions responen del grau d'assoliment dels objectius del projecte educatiu. Hi ha de retre comptes a la Universitat Escolar i a l'administració educativa de la seva gestió, dels resultats obtinguts, i quan s'escagui, de l'aplicació dels acords de corresponsabilitat. O sigui, que tenen una gran responsabilitat, són responsables, però no tenen les eines per exercir aquesta responsabilitat fins al final. I per tant, tu vols ser director, no, deixem-ho estar, eh? deixem estar, perquè si tampoc no puc governar. Eh? Eh, és compatible l'actual model de funcionariat amb l'autonomia dels centres, per exemple, una de les preguntes que ens havies fet i que, i que el Ramon no, no... Tu no hi has entregat no, Ramon? Això, una mica, sí? No? Tot contestaré. Ja me la contestaràs? És que sabeu què passa? Que hi ha gent que ens ha vist discutir tant que si no ens discutim una mica, jo crec seran decebuts a casa, no? A Ramon, que hauríem de discutir una mica. Molt bé, a veure, eh, l'autonomia dels centres públics és limitada i ho serà sempre. No, no ho serà i no pot ser-ho, no pot ser autònoms perquè no tenen personalitat jurídica pròpia. Tant si un no té personalitat jurídica pròpia, quina autonomia pot tenir? Si sempre té, un man, sempre té el mando a sobre, diguem així, no? Malgrat el que diu el Ramon, que també és veritat. El tens a sobre, però com si no hi fos. No, a vegades, Ramon, és una mica així, no? Però hi és. Per tant, l'autonomia és molt limitada. Si tu no ets tu, i depèn d'un altre i tu no tens jurídica pròpia perquè no autonomia pots tenir. El model funcionarial constreny l'autonomia, no, no la facilita. O en tot cas, l'autonomia l'has de jugar dins del model funcionarial. Si l'has de jugar bé, i si no, doncs, doncs, no pots. Eh? Exemples, exemples. Eh? Perquè sí que la llei obre coses, però clar, després ve, després ve la norma. Eh? Un, amb un decret que he llegit, un esborrany, que tampoc no sé si és l'últim, però que deu traduir la, la voluntat del Departament, diu, correspon a les direccions dels centres formular propostes sobre la definició de llocs de treball docent. Està molt bé, està molt bé. Ei! Sempre que compleixin les prescripcions i els criteris generals sobre plantilles fixats pel govern i el govern d'educació. Per tant, si tu fas el que jo et dic, tu dis el que vulguis. Eh? Com és l'avantatge d'estar una mica en retirat, sabeu? Perquè si, si, si tres al departament això no ho podria dir però com fa de profe, fa un profe pot ser una mica més lliure. A més, la selecció... No pujo l'ejo, no, Irene, no pujo l'ejo, que t'he sentit, eh? Ja saps que els professors a classe... Eh? A veure, em diré, Ves? Me fas perdre el fil com el pujol. No, només, que... només que no tinc a la mar de per dir-li, ei, em diré. bueno, continuem. Perquè, clar, on comença també la, la capacitat dels centres? On comença? comença també la selecció del personal. I la selecció de personal on resideix? Lluny del centre. Lluny del centre. I amb normes de caràcter bàsic que l'encotillen de quina manera. Per tant, és el que he abans, no? és a dir, jo, dirigir, que, jo director d'un institut, vinga allà. Ja. No puc fixar el bloc de personal, no puc tirar el personal, no puc determinar les llocs de treball, no puc refer les, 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 les qualificacions i si tinc un ròsec no me'l puc treure de sobre excepte que faci un expedient contradictori, etcètera, etcètera, que bé, perquè ara podrem gestionar les faltes lleus, però aquesta lleu no serà... Ui, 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 Saps què? A eh, a la biblioteca, noi, i no molestis gaire fins que s'acabi el curs. A veure si estem de sort i marxes. Eh? Molt bé. Eh, per tant, jo crec que un dels incentius per dirigir justament seria això. Implicacions sobre la carrera dels, dels docents. Jo amb això coincideixo amb el, amb el, amb el Ramon. No? Hauria de tenir una gran importància sempre i quan adrecessem l'avaluació a la millora, que és això. Eh? I una avaluació sense que el docent tingui el sentiment d'ajut, d'acompanyament, de comprensió per la feina i la dificultat de la seva feina, no serà mai una avaluació que pugui ser ben acceptada i estimada per la gent. I si a més li ha de dependre el sou, també la cosa es complica. Eh? I la credibilitat de l'avaluador aquí és fonamental, eh? és fonamental. La credibilitat de l'avaluador i la credibilitat del, del procediment que s'utilitzi. Però això sempre i quan el docent en tingui clarament que és que em venen a ajudar. Si algú en té no, és que em venen, oi, Déu meu. Eh, eh hauríeu de veure els petits drames normals que es produeixen. Dius que ve l'inspector i, i aquell matí ja no es ni esmorzen. I dic, per amor de Déu, ja vine amb mi que ja veràs com no passarà res. No? Dir, en aquest sentit, perquè no el veuen, allò de, i, i, no és pas culpa de l'inspector, sinó la percepció, diu, venen a avaluar-me, i, i, allò és aquesta sensació de que no ven a ajudar-me. No? Hi ha de tot el món, eh? hi ha inspectors excel·lents que justament el que els fan és, no, si això ho faig pel teu bé, llavors la cosa canvia bastant. S'ha de publicar l'avaluació externa, i amb això acabo, l'avaluació dels resultats educatius del centre, s'han de publicar, a veure, Ara en diré una altra. Eh? Però, ei, espereu, eh? que no acabo. L'avaluació dels centres ja és pública. Si no, pregunteu-li el veí de dalt. En, quin en quina escola portaràs el nen? Amb aquella no, amb aquella tampoc i amb aquella tampoc. No? Que no és pública, clar que és pública. El, el, que sap greu és que és una avaluació de percepcions, una avaluació del que m'ha dit aquell, eh? que m'ha dit l'altre, que a mi el meu nen li ha anat bé, és com un medicament. Prens això que et curarà. A no, més, escolti, que això vostè que té una fístula, jo, jo, jo tinc mal de dents només, no? Però és això, no? És l'avaluació indirectament feta pública sense fer pública una avaluació sensata amb instruments científics i ben feta. I llavors és una avaluació difosa per la gent, pel nombre de mocadors que he vist a la porta de l'escola, per allò que li ha passat al veí, per la quantitat de gent que, que sembla que surt rebotada. Eh? Hi ha una avaluació. Us asseguro que la ciutat té un treball i visco, que és Lleida, eh, i que us no té parlar, òbviament. Eh, tothom sap on anar i amb, i amb criteris pretesament objectius. I, per tant, jo el que voldria és que l'avaluació fos pública, en tot cas, però, però feta en fonament, perquè són molts casos, radicalment injustes. Equips docents que fan una feina fantàstica eh, amb els seus alumnes, que els agafen d'uns, simplifico i no, no m'ho tinc en compte, no? d'uns nivells molt baixos, al cap del temps, oi, aquells tios és es que són persones, funcionen la mare i en canvi, no, allí no hi aneu que... Eh? Per tant, jo el que sí crec és que potser com hauríem de començar a plantejar-nos que siguin públiques. però fetes com Déu De humana. tota manera, per exemple, la LOIA ja diu de fer pública l'avaluació de diagnòstic sobre les competències bàsiques, sempre i quan no siguin classificacions de centres, el que se'n dedueixi. De l'avaluació de centres, la LOIA no en diu res, i la diu dos principis, això que he repassat una mica. Diu, un reservat de la informació individualitzada dels agents dels centres i dels serveis educatius, i també transparència en l'acció i la informació pública dels activitats i els resultats. Per tant, jo crec que a la, a la, ja, hi ha, ja hi ha instruments per resoldre. I realment val més fer-la pública i de manera ben correcta i ben feta que si no les opinions esbiaixades l'únic que fan és matxacar algunes escoles indegudament. I bueno, ja n'he dit prou. Moltes gràcies, Ramon. Gràcies als tres per haver-se assenyit el temps i als dos últims ponents per haver respost i les preguntes. Un dels escenaris eh, possibles, coneixent els dos Ramons, ja era que s'interpel·lessin entre ells. Era difícil triar quins dels dos eh, parlava primer. Jo crec que abans d'obrir el debat a la sala, que és el que farem a continuació, el Ramon vol respondre bé. Bé. algunes de les preguntes pui... que les he llançat. No, m'ha donat l'oportunitat. La el... qüestió és la següent. Veure. Hauríem de fer un esforç per, per aclarir bé els, els conceptes un director d'una escola privada no contracta, eh, selecciona... Això és titular. Això, això són funcions del titular. És a dir, és, és possible que el titular digui no, fes-ho així, tal, però qui pren les decisions, els grans diners és el titular. A l'escola pública el titular és especial, però és el titular. Per tant, la relació entre titularitat i direcció per mi és el tema no resolt. És a dir, com s'exerceix la titularitat? És possible que les una, nosaltres vulguem unes direccions sense titularitat. És possible, és, un, és una fórmula. Però en qualsevol cas dir que els directors són els titulars, no. I l'altra cosa és com s'ha de manifestar la titularitat en una organització tan gran com és l'Aprenent de d'Educació i, i amb una llunyeria tan gran i amb una administració pública que té les seves dinàmiques. Jo crec que s'ha de manifestar d'alguna manera eh, uh, però que la llei no resol el tema de l'exercici de la titularitat. O, que, o són directors sense titularitat, o bé no hi ha titularitat. bueno, en fi, eh, uh, com que has dit un parell de coses més, voldria dir la meva opinió també sobre, sobre la la, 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 selecció o la provisió de llocs de treball dels centres, que és un tema molt delicat i que costa molt uh, trobar la cosa. Jo faria un parell de, un parell de reflexions, si, si em permeteu, només. La primera és, Crec que els llocs s'han de fer atenent a les necessitats específiques de cada centre i dels seus projectes, per damunt de les carreres administratives dels docents. Per tant, en cas de dubte entre, primen les necessitats específiques de cada centre per damunt de les carreres administratives dels docents. I que els professors no són intercanviables uns amb els altres, que per tant han d'adequar-se a cada a lloc específic. Dit això, hauríem de discutir una mica... Jo sóc del següent criteri flexibilitzar l'objectivitat fins al màxim possible però no substituir l'objectivitat per la subjectivitat i menys però la sí, és... En fi no diria res més. Llavors, perquè si jo... no és que si no hi hagi Vos... de... no. ja sí. res. Doncs eh, si els de la taula no volen afegir res ara eh, uh, obrim el torn de preguntes a la sala perquè feu les vostres preguntes. Potser el que sí que estaria bé si adreceu la pregunta a algun dels tres, doncs que digueu a qui dels tres l'adreceu. Si és una pregunta així oberta, ja decidiran ells qui, qui la vol respondre. El estan per allà. Eh, aquí hi ha una pregunta fem quantes preguntes hi ha? a veure fem un primer torn dues aquí davant l'altra aquí... no l'he vist hi ha alguna altra pregunta? perquè faríem aquest primer torn hi ha algú més que s'animi? si no començarem per aquestes dues primeres preguntes molt bé moltes gràcies. Bé, jo soc, del... Soc mare, no sóc mestra ni sóc professional, però sempre m'he preguntat després de la llei què, perquè és una llei que no, no m'agrada gens, i, i l'he sentit el senyor que ha dit després de la llei, silenci. I penso que no. Penso que nosaltres hem d'estar controlant i dient el que ens agrada i que no ens agrada de com se desenvolupa aquesta llei. Perquè ja que l'han fet d'esquenes, a lo que era l'opinió de les famílies que portem els nens a l'escola pública i també d'esquena els mestres i els professionals de l'educació que no estan d'acord i no recolzen aquesta llei i que ben han dit que molta gent que no ha fet vaga no està d'acord amb la llei també, eh, jo penso que nosaltres hem d'estar i hem de fer-nos sentir. I ja, d'alguna manera, els polítics han aconseguit que la societat, amb futbol i televisió es deixin de preocupar i ens han passat aquesta llei que a l'usuari de l'escola pública li farà molt, molt de mal. Hem, hem fet una llei que fa una educació de dues vies, que a més a més continua portant recursos públics a escoles privades d'èlite i a escoles segregades per sexe, que devien ser anticonstitucionals ja, i, I també volia dir que el que ha dit després de la llei i l'escola, sí, sempre ha estat l'escola. I sempre ha estat l'escola perquè afortunadament hi ha mestres, i ha professors que són gent que posen a pulmó el que no posen ni els recursos de l'administració ni les lleis. O sigui, hi ha gent que es creu l'educació com a cosa per al benestar i, i la, el desenvolupament integral dels nanos i continua treballant per això i no treballar per els pisos i per uh, capitals humans i per coses que no, no, no tenen res a veure amb l'educació realment. O sigui, a mi m'interessaria mi uh, que la llei hagués uh, ajudat més a, a fer una educació més igualitària i de més qualitat i veig que això no ni surt amb, amb, els temes dels entesos i dels professionals que, que fan les lleis i els polítics. Gràcies. Gràcies. Una altra pregunta? Gràcies. De fet, he deixat passar el silenci perquè potser no pregunto. En tot cas, pensaré un moment en veu alta. En tot cas, a mi m'ha resultat molt interessant perquè els tres ponents han sabut expressar la complexitat i, evidentment, els conec a tots tres i els aprecio i no, no m'han defraudat. O sigui, aquesta contrastació és interessant perquè reflecteix la situació en què estem. Apunto una reflexió. Quan parlem de sistema educatiu, n'estem parlant molt, tots en parlem, però mentalment estem pensant amb el conjunt d'estructura de xarxa de sistema escolar, que és poca cosa la delega ha fet un esforç de concretar alguna qüestió respecte a la família, agent educador, fonamental i primer però encara ens falta a la gent que marca més pautes i patrons de conducta a la nostra societat, que són els mitjans de comunicació. No vaig contra els mitjans de comunicació, però estan marcant les pautes d'educació. I des que els nens tenen 10 anys, que ja són adolescents, abans que siguin púbers, biològicament, ja comencen a demanar el que volen o el que han de consumir perquè la psicologia aplicada als mitjans de comunicació són els que millors coneixen a la infància i saben molt bé fer-se les propostes. Necessitem implicar i fer entrar els mitjans de comunicació en aquesta qüestió i ser-ne conscients. No es tracta d'anar a la contra. Això és el nivell macro, sistema, perquè el sistema educatiu és tota la societat en tant que educable, i els mitjans de comunicació, la família, les instàncies de lleure, etc etc. I això encara no ho hem entès, per això per mi totes les lleis, encara que siguin molt llargues, sincerament encara les trobo molt antigues. Molt, molt. Potser estaria d'acord amb allò que ha dit en, en Ramon, un dels Ramons, en Ramon Pau de que moltes coses són de les lleis anteriors, etcètera, etc. i realment hi ha molt poques de noves. Ara vaig a més concret. Uh, diem, què s'hauria de fer per canviar d'au? És que no canviarem totes les escoles, tots els instituts, tots els col·legis uh, privats o concertats de la mateixa manera. Ara hem d'avançar escola per escola, centre per centre, perquè dissenys sobre la taula n'hem fet de meravellosos. Jo sóc pedagog, mestre. Escolteu, estic convençut que hem fet sobre la taula dissenys molt bons, però esclar, després doncs, se'ns se se ha trencat la gerra, se'ns ha anat per terra. Necessitem aquests que han pensat el sistema escolar, la llei, després en estem una a cada escola i en estem direcció pedagògica. Expressament pedagògica no ha sortit. En el model de direcció que es planteja s'allarga molt la part pedagògica, però des del meu punt de vista no, no sap on va, perquè l'autonomia només es podrà basar en que la persona que està allà té iniciativa pròpia. I llavors hauríem de trobar la complementarietat. O sigui, la mesura que hi hagi més iniciativa als centres, doncs hem de trobar una institució externa que pugui vetllar. Des de l'administració, que és el pare de tots o la mare de tots, eh, a una titularitat més propera, podríem pensar en models del que van ser escoles de patronat i tal. No es pensa en models intermitjos on hi hagi una institució tutora protectora, com en aquest cas seria la, el centre concertat, vull dir que té una institució en aquest cas privada, i clar, darrere qui regula també és l'administració. Insisteixo en aquests tres punts, macrosistema, la institució escolar i la direcció pedagògica. I perdoneu perquè no hagi preguntat, però és que vinc a prendre, escolteu, m'ho passat molt bé, però també vull volia dir. Hi ha alguna pregunta més entre el públic? Perquè com que són tres a respondre, millor que les fem ara. sí? sí? Allà hi ha una pregunta més. Sí, ni a la pregunta pels dos ramons que heu parlat de l'autonomia de centres, vull dir l'autonomia de centres amb totes les problemàtiques que heu expressat, però és que a més a més, si estem en una situació que a les escoles i els instituts hi ha bastant diferència en funció de l'alumnat que tenen, l'autonomia pot provocar que encara augmenti aquesta diferència. M'explico, a les escoles, als centres, que hi ha un bon alumnat, o sigui, provinent de famílies que se'n preocupen de, de l'educació, que tenen possibilitats i tal, amb aquests centres l'autonomia pot permetre encara millorar més els resultats. A, als centres on, i per tant, aquests centres encara tindran més eh, demanda, i més famílies voldran anar amb això d'aquesta avaluació pública que ha explicat molt bé en, en comèdia, no? perquè en aquests centres segurament no hi haurà gaires mocadors ni hi haurà gaires persones en doncs, situació econòmica eh, precària. I per tant aquests seguiran rebent l'alumnat que no vol anar amb els altres i per tant les seves dificultats per molta autonomia que tinguin seran enormes. O sigui que seria previ que a tots els centres, o opino o pregunto, partissin de les mateixes situacions, que juguessin a la mateixa lliga, no que uns juguessin a primera divisió i altres juguessin a segona, amb la qual cosa l'autonomia encara augmentaria les diferències. Hi ha una altra darrera pregunta. Hola. Jo volia dir que també m'ha agradat molt la, la discussió entre tots dos i una mica en el mateix sentit que el que el company, s'ha doncs, parlat de millora de resultats però no s'ha parlat de la millora de la cohesió social que també és un objectiu aconseguir pels centres educatius a aquest curs i volia preguntar doncs, com millora l'ALEC aquesta integració social la cohesió social que també és un problema que, que ha dit en Ferran. Gràcies. Molt bé. Encara en queda una. No, perdó, és que no era, no era una pregunta sobre aquest bloc, era un apostament a, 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 intentava ser un aclariment a dues qüestions que han sortit. Una és eh, el tamany eh, això pot contestar més bé el francès segurament però hi havia, és una qüestió de tècnica legislativa hi havia dues possibilitats eh, estrictament aquells articles que es regulaven derivats de l'Estatut i aparentment Eh, relacionats amb lleis orgàniques que hauries d'anar citant o bé integrar-los en el text perquè de la, de la lectura de l'ELEC en sortís un relat que tingués coherència i la persona que, sobretot el docent, la persona que està amb la llei a les mans no hagi d'anar fent servir tres i quatre textos. Eh? Per tant, aquesta eh, va ser una opció que en el seu moment es va prendre i que, com que tots els articles són vigents, doncs per donar coherència al relat. I l'altra qüestió que discrepo o que no, no és que discrepi, em preocupa la lectura i per tant demano intervenir, és en relació a aquesta pater, eh, titularitat no volguda. Eh? Igual que hi ha paternitat no volguda, doncs aquí, aquí parlaríem d'una titularitat no volguda. No, jo crec que m'ha agradat molt l'anàlisi que feia en Ramon Plantiura perquè és veritat que es passa de primer, eh, hi havia una opció que era la gestió indirecta, la de la, passar els ens municipals, els consorcis, però quan es parla de l'ENS propi és precisament perquè la titularitat es considera titular de totes les escoles, però també alhora és responsable de tot el sistema. I no és tant la solució a no voler exercir la titularitat, sinó a poder realitzar bé les dues funcions. El conseller és conseller de tot el sistema i alhora gestor principal de les públiques. Que hi hagi una entitat o no tipus X en l'Institut Català de la Salut, eh, pel que fa a sanitat, no treu de l'administració la seva responsabilitat. Era purament, l'ALEC, per tant, aposta per una fórmula d'exercir de la, la titularitat, però alhora respectuosa amb la funció de tot el sistema. Perquè també és veritat que hi ha una part del sistema i, per exemple, durant molts anys, i ara igual, i fins i tot després d'haver aprovat l'ALEC, quan es fa l'informe d'inici de curs, es diu quants professors hi ha els centres públics, amb segell d'ensenyament, però no es diu quants professors han començat a treballar a Catalunya el dia que comença el curs per a tothom. Per tant, és aquesta doble funció que també cal protegir. Hi ha cinc preguntes. Jo crec que tots eh, tres tindreu coses a dir i hi ha algunes eh, més directes. Uh, si us sembla, fem una altra ronda. Comencem per l'últim que ha intervingut, en, en Ramon Ferrer, després en Ramon Plandibre i el Ferran. Bé, no, jo seré breu perquè l'hora que és també... Jo quan dia silenci no vull que no s'analitzi el debat i l'educació i hi hagi controvèrsia. Vull dir silenci, si, silenci es treballa de portes endins les escoles. Amb aquest silenci em referia, no pas, no pas a que ningú no pugui donar el parell, tot el contrari, tota discussió en aquest sentit és bona i ho celebraria. Jo no estic tan segur que l'autonomia de centres sigui la causa que produiria o que generi en major grau la, les millores diferencials que hi pugui haver entre centres docents. Crec que l'autonomia permet millorar en principi tant en uns centres com en uns altres. La diferència entre centres no vindria pas, ben penso, per l'exercici de l'autonomia com a principal de les causes i allò de dir posem tots al mateix nivell o tots iguals d'entrada amb, les amb les mateixes condicions i després juguem a l'autonomia jo crec que això juguem al bon sentit no? jo crec que això té, té un cert impossible material no? i després jo crec que és evident que la línia té raó que una llei d'una altra manera no s'hauria entès jo, això és evident el que és que realment quan afegeixes tot es fa el corpus molt gros no? I jo tampoc crec que... A veure, jo diria que la llei per ella mateixa no millora res. La llei, la llei el que pot donar és instruments perquè amb una bona política educativa i un bon treball de tothom que intervé millori les coses. Però la llei per ella mateixa no, no crec que ho millori ni, afortunadament, tampoc ho empitjori. Eh? Uh, bé, el, la primera persona que ha intervingut i ja, de la més dirigida a en Ramon Ferrer, que no pas a mi en Martí Teixida has fet unes reflexions, has dit que eren reflexions, per tant, els agafo així. Els dos, els interpretants després que no, que no els he pogut veure, no sé qui són, però un han tocat dos temes neuràlgics. Un és eh, el paper de l'autonomia dels centres i la seva relació amb l'equitat. Eh, una mica els que... Els, eh, els, la gent que tiraven davant la llei i que defensava la llei, que van fer les primeres relacions de la llei, era una gent que tenia clar que tenia molt clar que la qualitat del sistema es juga en els centres. I, per tant, uns centres autònoms que funcionin, allà es juga la qualitat del sistema. I que l'equitat del sistema probablement es juga més en el territori. I sempre deien, no, no, l'equitat a través del territori i la qualitat a través de, dels centres. No sé si això és tan simple, però, en qualsevol cas, és possible que si no s'equilibren reequilibren aquests dos elements, la qualitat i l'equitat, per on ve més la qualitat i per on ve més l'equitat, potser tindrem un sistema descompensat. Me'n recordo que esta, potser fa un parell de, de debats que va venir un, una persona aquí que va explicar, ens va explicar, vaig entendre jo, els riscos que tenia per l'equitat una autonomia dels centres excessiva. I això. Però bueno, en qualsevol cas, eh, s'han de lligar les dues coses. Fa falta la qualitat i juguen als centres i fa falta que aquesta qualitat que juguen als centres no sigui un factor d'inequitat i, per tant, cal buscar els contrapesos. En quant a la cohesió social, aniria lligat bastant amb aquesta primera qüestió. que hi ha, hi ha les coses pel seu nom. Hi ha una tendència fàcil, hi ha una carença, de que els sistemes són bons quan tendeixen a la cohesió grupal per grups. Hi ha sistemes que, que fan cohesió per grups. Hi ha sistemes que advoquen més per la cohesió social, més general. Aquestes dues tendències són aquí i a tot arreu. Són dues tendències que estan jugant i que preten d'una manera o d'una altra. Hi ha mesures que possibiliten més les cohesions grupals, hi ha mesures que possibiliten més les cohesions socials. I per això la llei té una mica les dues coses, té les, obre portes a les dues possibilitats. Per tant, el desplegament de la llei sí que és important per veure quins camins es prenen amb més força i quins camins es prenen amb menys força, però són dues realitats que passen, això. I a Gallei deixo obertes les dues portes, així. A l'Irene, Irene, tens raó. Estic d'acord amb, amb tu en que, esclar, al final, la figura final de la llei d'educació de que surt de l'instrument que ha de gestionar els centres públics és un instrument el que més s'acosta amb una titularitat, és dir, no, no hi ha titularitat. El que passa és que aquest instrument va sortir, crec que de la TMA, a la redacció final de la DEC, quan la DEC ja estava pràcticament acabada. Aquesta redacció final de la DEC surt en el darrer moment, però la conformació de l'autonomia dels centres, de les dels centres, es conforma en el, en el transcurs de la llei amb uns altres paràmetres, quan junt amb aquests articles hi havia el del Consorci, junt amb aquests hi havia el de la gestió directa. Es, L'estructura està pensada en un altre tipus de titularitat. I quan al final aquestes desapareixen i s'estudieix amb la nova de, de l'instrument, queden aquestes figures, queda, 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 queda l'autonomia lligada amb aquestes figures, una mica que dius, com, fa alguna cosa. I, I aquí hem de ser prou intel·ligents i prou savis per saber reconstruir i construir aquests forats que per les pròpies dinàmiques s'han fet entre una cosa i una altra. En fi, això seria el que diria. Si sí, jo volia respondre també a alguna de les qüestions que s'han plantejat. Concretament, començaré per per un plantejament que, que ha fet un, vostè, que és una mare no? d'una escola, i que a mi em porta una reflexió que jo crec que ha aparegut en, els, en, el, en el debat sobre l'ALEC i tot això, que és quina ha de ser la posició dels docents davant de l'ALEC. Jo crec que aquí eh, hi ha una cosa que no podem oblidar. És a dir, els que eh, sempre hem defensat que era necessari una, una llei de consens, eh, tot i que a mi personalment m'hagués agradat que s'haguessin incorporat alguns altres grups en el consens de l'ELEC, es pot dir que l'ELEC és aprovada pel Parlament de Catalunya amb un suport amplíssim. Vale? I això és molt important. Sí. No, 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 d'acord. Però, però representen els, els ciutadans, són els representants dels ciutadans en el Parlament de Catalunya i, per tant, això és una qüestió que no es pot obviar. Nosaltres, cadascú de nosaltres, podem estar en contra de la LEC. És a dir, com a individus, com a ciutadans, com a professionals de l'educació, podem estar en contra de la LEC. No tenim per què acceptar hem d'acceptar-ho, però podem estar en contra, dir que no estem d'acord amb aquest model de llei de sanitat, d'educació del que sigui. No? Jo crec que tenim tot el dret a dir-ho i quasi diria que quasi l'obligació a manifestar-ho no? si, si ho considerem que, que és així. No? Però hem de ser molt conscients de que aquesta no és una llei, poem dir d'una administració pública, sinó que és una llei aprovada per els representants dels ciutadans. I això li otorga un valor diferent a el que seria el decret de direccions. Per exemple, que és un decret que és de l'administració pública, d'una administració concreta. Eh? Però l'altre no. L'altre, podríem dir, té un nivell de consensos molt elevat. Jo crec que aquí, de vegades, els professionals de l'educació eh, ens pronunciem més ideològicament que pedagògicament. Jo crec que com a ciutadans tenim dret a dir això, però llavors a mi m'hagués agradat més una posició més de caire pedagògic, també. De dir, doncs pues escolta, l'ALEC amb això i amb això i amb això, per exemple, el tema de l'autonomia i la desigualtat, eh, que ara ho abordaré. Des pues del punt de vista pedagògic, què diu la literatura pedagògica, la recerca sobre aquest tema? És veritat que amb més autonomia hi ha més desigualtat o no? Llavors, a mi, a mi el que crec que poden, que poden aportar la gent del món de l'educació, en l'ELEC, en el decret de direccions, en el decret d'autonomia i tal, és això. Jo crec que aquest és el seu rol bàsic. A banda del seu rol com a ciutadà, que llavors és exactament el seu rol exactament igual que qualsevol altra persona que treballa en el món de la sanitat o en qualsevol... i que cadascú té el seu model de, de societat. No? Però com a professionals crec que hauríem d'insistir més en aquest punt. Segon element que voldria abordar és el tema de, s'apunta, la millora de la cohesió social jo estic completament d'acord. El que passa és que en el discurs pedagògic hem de, crec jo, hem d'introduir cada cop més la necessitat de mesurar aquestes coses i de mostrar-ho. Perquè és molt fàcil dir... Eh, la uni... Començo per la universitat, que és on jo treballo. No? La universitat contribueix a la, a la innovació i a la... demostri-m'ho. L'escola contribueix a la, a, la, a la cohesió social o aquestes, demostra-m'ho. És a dir, no pel fet de que m'ho digui un grup de mestres que està treballant en una escola, m'ho haig de creure. No? És a dir, necessitem més evidències. I a mi em sembla que això és molt important. Eh? Vull dir, ho dic perquè, si no, també els resultats del sistema educatiu tendirem a, a utilitzar només aquells resultats vinculats, per exemple, a matemàtiques, a llengua, a tal. I, i, I aquests són molt importants, eh? Són molt importants. Però també els altres. Llavors, els altres, fem un esforç des del món de l'educació per posar evidències sobre la taula de que això és així. Perquè si no, de vegades ens costarà de convèncer la ciutadania eh, d'aquests temes. I el tercer element que jo volia abordar era el tema de l'autonomia i la desigualtat. Aquest és un tema que, a veure, la recerca internacional ens diu diverses coses. Una, quan s'apliquen principis d'autonomia, en situacions de desigualtat greu, la desigualtat augmenta. O si sigui, això no n'hi ha dubte. Eh? I tenim algunes experiències a Amèrica Llatina, que és un país amb moltes desigualtats, on van aplicar els principis del Banc Mundial de que es tenia que potenciar l'autonomia de centres. Vale? I això pues, segons com s'apliqui també és veritat, segons com s'apliqui l'autonomia, si no hi ha aquests contrapesos, havever-hi i aquestes limitacions a l'autonomia doncs es poden produir aquest tipus de situacions. No? O sigui, aquesta és un, una primera qüestió que convé que tinguem present. La segona cosa que també ens diu la recerca és: eh, quan es combina autonomia de centres amb control extern, els resultats són molt millors. És a dir si tu només tens autonomia i no tens cap element de control extern, com per exemple unes proves de competències o, o altre tipus de proves que d'alguna forma vellen eh, perquè què és el que fa el centre en l'ús de la seva autonomia, quan això no es produeix, l'autonomia no obté tots els resultats que podria obtenir. Quan tu tens autonomia de centre, si és que tens competències realment per poder... Vale, no hi entro en no. això perquè penso que ja ho has explicat molt bé. Però quan tu tens autonomia de centre i al mateix temps saps que d'alguna forma els resultats que tu obtindràs seran vists per elements externs a tu, això canvia les coses. Et fa ser molt més curós amb, amb, amb l'ús que tu fas de l'autonomia. Això amb l'estudi PISA es veu molt clarament en el, en el del 2006, quan es combinen aquestes, aquests dos elements. I el tercer element, la tercera qüestió que jo volia introduir sobre el tema de l'autonomia és el següent. Eh, de vegades, a veure, nosaltres partim d'un model d'administració pública que és un model molt napoleònic. Nosaltres sempre critiquem els francesos, no?, perquè tal, ah, perquè fan aquestes coses d'aquesta manera, però els copiem molt. I l'administració pública nostra intenta ser molt, sempre, un model molt francòfon, eh?, molt jerarquitzat, molt, eh? la idea de l'inspector que faci de director de directors, el director que faci eh? sempre amb una estructura molt piramidal i tal. I tenim una certa tendència a pensar que l'administració normativitzant i posant límits a tot acabarà controlant la situació. I nosaltres som un país mediterrani, en el qual se'ns escapa la sorra entre les mans. I llavors sempre hi ha recovecos, no? aquells elements que utilitza la gent per saltar-se la norma. No? I pensem que anant contracorrent i posant límits i tot això, tot això ho evitarem a mi em recordo una mica aquest debat sobre el tema de l'autonomia i la desigualtat, una mica el tema el mateix de la llibertat d'elecció de centre. Quin és el país o un dels països en què la llibertat de centre no dona cap problema i s'exerceix? Finlàndia. Per què? Perquè resulta que és un país en què totes les escoles tenen un nivell molt bo. Per tant, què hem de fer nosaltres per potenciar que hi hagi autonomia, que la gent se senti responsable i tot això. Hem de procurar que la majoria de les escoles, que la immensa majoria de les escoles, independentment de la titularitat, siguin el millor possible. I l'autonomia és una eina que permet això, que permet, sempre i quan, per exemple, tu no comencis a fer autonomia com per poder seleccionar els alumnes. Aquí podem posar un límit, està clar. Però l'autonomia, per exemple, per seleccionar professorat, i que tu puguis establir un projecte de centre del qual després et puguis responsabilitzar dels teus resultats, home, això sembla bastant evident. L'autonomia de centres, com per exemple poder concretar el currículum d'una determinada manera en el context en el qual tu estàs, doncs em sembla que també és un altre element important, no? O l'autonomia de centre per, per exemple, tenir una estructura dintre de l'escola que pugui ser diferent d'una escola amb una altra. I em sembla que tots aquests elements són, són importants. Si a més a més tenim una acció per part del, de l'administració la, de pública, podríem dir menys coercitiva i més incentivadora, em sembla que estarem donant en el clau. És a dir, una política educativa que vagi més destinada a incentivar els projectes d'innovació, a donar suport en aquells centres que obtenen bons resultats, Quantes vegades heu sentit vosaltres, per exemple, a eh, parlar a directors i a directores de centre que fan una tasca magnífica, eh? Que que fins i tot han, han obtingut recentment premis en educació i que han fet eh, realment una tasca molt bona. Caixar-se de que l'administració els té totalment deixats de la mà de Déu. Això no pot ser. Aquesta és una política no incentivadora. La política incentivadora és un centre que funciona, donar-li suport un centre que no funciona, ajudar-lo a que el centre funcioni. intentant buscar les solucions sobre el territori. Més que intentar posar normes en què dir, no, ara limitarem l'autonomia amb això, o ara limitarem... Com fas un mal ús d'això, limitarem l'autonomia amb això, amb això, amb això. No? I em sembla que l'administració la, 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 ha de complir més aquesta funció incentivadora de suport que més la funció d'establir de, eh, sempre normativa perquè podríem dir les gallines no se li escapin, no? o els conills no se li escapin. Bé, bueno, això és una mica el que volia comentar. Moltes gràcies, doncs, els tres, al el Ferran Ferrer, al Ramon Ferrer i al Ramon Plandibre per les seves aportacions. Eh, el debat ha donat molt de sí i donaria més de sí, però estem fora de temps. Una informació abans de passar al a cloure l'acte per a en Josep Maria Mominó. Teniu aquí fora els que estigueu interessats, eh, l'estat de l'educació a Catalunya, l'anuari 2008, que publica la Fundació Jaume Bofill, per a aquells que estigueu interessats a comprar-lo. Eh? Hi ha una... hi un estant aquí fora. Bé, eh, doncs, eh, res més, agrair novament eh, als ponents eh, l'interès d'aquest de, debat i també tots els assistents, els assistents. Recordar una vegada més que aquesta ponència... Uh, eh, estarà de, disponible, com sempre, a la web dels debats d'educació on, de fet, més enllà de la ponència també hi trobareu una síntesi dels principals, de les principals idees esgrimides avui aquí, el vídeo, que de fet recull la ponència, en aquest cas en versió original, però també en els altres casos amb la versió, eh, òbviament, en els altres casos la versió subtitulada, i també eh, trobareu eh, un, eh, un recorregut al voltant, diguéssim, de la trajectòria dels ponents. Eh, si us hi subscriviu, rebreu, a més a més, informació puntual sobre la publicitat publicació d'aquest material, així com les properes ponències, que us avanço que eh, ja seran, eh, ens en queden, ens queden do, dos debats per aquest curs. L'11 de maig, eh, Daniel Inerarity ens parlarà d'incertesa i creativitat, educant la societat del coneixement, i acabarem, diguem aquest curs amb una ponència de Roser Salabert, eh, directora dels serveis educatius d'un dels districtes de Nova York, eh, que ens parlarà d'excel·lència educativa en un context text de diversitat. Res més, agraïm una vegada més a tots vostès la presència i òbviament els doncs, nostres ponents d'avui. Moltes gràcies i fins a la propera.